Voleu conèixer una mica més la història del vostre poble? O la del poble veí? O la d'aquell on voleu anar a passar-hi uns dies? La història d'aquelles mines amagades? Les seves tradicions? Els bolets que s'hi fan? Els ocells que hi nidifiquen? O bé voleu conèixer aquelles llegendes, misteris i curiositats que s'hi expliquen? Què us agradaria veure com era fa 100 anys el vostre poble? Com eren els seus carrers i com vestia la gent? Tot això ho podeu trobar als llibres que editen els ajuntaments de Catalunya, de la Pobla de Claramunt, de Balenyà, d'Aiguafreda, de les Masies de Roda, de Banyoles, de Riudarenes... Ah, els busqueu i no sabeu on trobar-los? A la llibreria de la Diputació els tenim. Més de 450 títols editats pels diferents municipis de Catalunya. I si voleu conèixer la ciutat de Barcelona més a fons, a la llibreria hi podeu trobar més de 600 llibres que parlen dels seus barris, bars, personatges famosos, històries, d'educació, d'arquitectura i moltes curiositats més. Aquests llibres podeu trobar-los a la llibreria de la Diputació.